d'infantil. És el primer cop que ens trobem tots junts per fer aquest vers. Després del confinament, avui és un dia gran, és una festa. Hem demanat, sisplau, que no graveu perquè nosaltres gravarem, perquè en principi esteu dins de l'escola i no es pot fer per protecció i respecte per tots els alumnes. Gaudiu molt d'aquest moment. Ja hem vist que hem posat les 100 cadires que teníem i hem tingut més aforament. Bueno, us donem la benvinguda a l'escola. És l'inici de les festes de Nadal, de les festes que farem nosaltres a l'escola i compartim amb vosaltres. És un esforç, han assajat moltíssim. Us demanem, sisplau, que valoreu molt tota la dedicació que han fet i que ho gaudiu d'aquest moment. Vinga, endavant, nois, comencem! Gràcies.
us he preparat algun vers de Nadal, sinó que us he preparat alguna cançó. Com que tots volem que aquest hivern nevi i caiguin flocs de neu, els hem ensenyat una cançó en anglès que parla precisament dels flocs de neu que cauen al cap, que cauen al nas, que cauen a les mans. Aquesta cançó els he ensenyat l'especialista que tenen, que és l'especialista d'anglès, la Susana. Nos anem a fer aquesta cançó que es diu Snowflake, per tots vosaltres. Oh.
I que som un dia es podrà arreglar per les muntanyes i trencar.
menjar els amets, i amb un trineu fent sonar els cascabets, i amb un baixet al mar amb un avió, arriba el Papa Noel cantant una cançó. Vinga, tothom! Bé, moltes gràcies. Fins aquí aquest minifestival que hem fet de Nadal. Ara, per anar a buscar els nens, farem vida normal, val? Els pares...